fins ara hem vist tot de presentacions que tractaven temes de biologia, de geologia, potser menys, però del parc, la meva és bastant diferent, podeu veure pel títol. En realitat és una breu presentació, una mena de resum de la recerca que vaig fer durant el meu doctorat al Centre d'Història de la Ciència, que actualment s'ha convertit ja en l'Institut d'Història de la Ciència a la UAB. I bueno, durant la recerca, al final, la tesi, diguem-ne, era la construcció d'un relat sobre l'aparició del concepte de patrimoni natural a Catalunya i la seva implantació al territori a la segona meitat del segle XX. I per fer-ho vaig estudiar tres espais naturals protegits a Catalunya. El Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici, protegit l'any 1955, el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, que es va protegir l'any 82, i el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, que es va protegir l'any 83. Jo parlaré en concret de, només del Parc Nacional, òbviament, però és part d'una recerca més àmplia. Llavors, bueno, tots sabem que la característica més rellevant del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici és el seu paisatge, modelat durant la darrera glaciació, i que té com a elements més distintius un relleu de morfologia escarpada i una gran abundància d'aigua. No? I, per una altra banda, també una vegetació diversa en boscos de caducifolis, boscos de coníferes i prats. Tots aquests trets, sumats a la presència de fauna típica de l'alta muntanya, són la carta de presentació d'aquest espai natural de protecció especial, com es pot llegir en aquest extracte de la llei 7/1988 de reclassificació del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Aquestes característiques són el que anomenem valors naturals, valors ambientals o valors científics, però que, malgrat que són els que serveixen com a justificació de la conservació d'un espai natural, en realitat només són un dels molts factors involucrats en un procés complex que és el que culmina en la creació d'una àrea protegida. I dic que és un procés complex perquè, en primer lloc, és un procés de negociació entre diferents actors socials que compten amb diferent poder o diferent potencial polític i, per tant, diferent capacitat de decisió. En segon lloc, perquè aquests diferents actors socials tenen diferents percepcions, idees, visions de la natura en general i de l'indret susceptible de ser protegit en particular. I són aquestes cosmovisions, sumades als interessos de cada individu o de cada grup, les que marquen les propostes de com gestionar els recursos que ofereix aquell indret. Així, la conservació de la natura és una de les maneres de gestionar uns recursos naturals, però no és l'única. En aquesta presentació el que vull fer és un breu repàs dels canvis que hi ha hagut en la gestió dels recursos naturals del Parc Nacional des de principis del segle XX, fent èmfasi en el potencial polític desigual dels diferents actors socials que hi han participat, així com en la variació de la percepció respecte a aquests recursos naturals que dèiem. No? I en alguns casos veureu que amplio l'abast geogràfic més enllà del Parc Nacional per abastar el conjunt de les quatre comarques que tenen part del seu territori dins del Parc Nacional. Si ens remuntem a l'inici del segle XX, la principal activitat econòmica de l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran era l'agropastoral, és a dir, l'aprofitament tradicional dels recursos que ofereix la muntanya, una agricultura i una horticultura d'autoconsum, ramaderia, sovint transhumant, explotació forestal i també aprofitament d'altres recursos del bosc, no? Els bolets, les herbes aromàtiques i o remelleres, els fruits silvestres i també la caça i la pesca. Una part important d'aquesta activitat econòmica es duia a terme en propietats comunals o en propietats que tenien usos comunals. No? Les propietats comunals són un tipus de propietat col·lectiva que, si bé en el conjunt de Catalunya no són especialment rellevants, sí que ho són encara avui dia en el conjunt de l'Alt Pirineu i l'Aran. És important no idealitzar els aprofitaments tradicionals de la muntanya, perquè han tingut intensitats variables al llarg del temps i en diferents zones. Però sí que és veritat que, en general, podem dir que el resultat d'aquest aprofitament tradicional és un paisatge que ha mantingut un aspecte que és percebut com a més natural que altres paisatges, com podrien ser els de les zones urbanes o les zones industrials. No? Aquesta percepció del paisatge de muntanya com a més natural, com a més natural que altres tipus de paisatge, és molt important perquè durant més de gairebé 150 anys ha estat un punt essencial en la creació d'àrees protegides, com veurem una mica més endavant a la presentació. Bé, si bé dèiem que no, al tombant de segle, per d'una manera, hi havia aquest aprofitament tradicional, ja des de principis del segle XX, concretament a la segona dècada del segle XX, s'hi suma una altra activitat, l'aprofitament de l'aigua per generar energia elèctrica. Les principals característiques d'aquesta zona,
que són aquesta morfologia escarpada del relleu que comentàvem, amb uns desnivells molt acusats, i aquesta abundància d'aigua que trobem en forma de rius, de llacs, de salts d'aigua naturals, la converteixen en, o la van convertir en un indret especialment interessant per a l'explotació de l'aigua com a recurs energètic. Entre les dècades del 1910 i del 1960 van ser diverses les empreses que van construir centrals hidroelèctriques a les conques o subconques del Flamisell, l'Escrita, la Noguera Pallaresa, la Noguera Ribagorçana i la Garona. I són, segurament algunes us sonaran, o totes, Energia Elèctrica de Catalunya, Barcelona Traction Light and Power Company Limited, la canadenca, Societat Productora de Fuerzas Motrices, Hidroelèctrica de Catalunya i la ENER, la Empresa Nacional Hidroelèctrica del Ribagorçana. Aquestes empreses concessionàries van arribar al territori de muntanya amb el poder d'obtenir les terres que necessitaven per a les obres, en general a través d'expropiacions o de vendes forçades. De manera que el resultat va ser que van expulsar moltes persones de les seves cases, dels pobles, de les terres, que van quedar sota les aigües d'aquests nous embassaments. Un punt interessant que cal esmentar també és que la majoria de les concessions que es van concedir, valgui la redundància, es van atorgar per produir energia elèctrica, que es produïa a la muntanya, però se n'anava aigües avall, perquè bàsicament anava dirigida a Barcelona i la seva àrea metropolitana a alimentar fàbriques, però també a enllumenat públic i llars privades. Tanmateix, molts pobles del Pirineu van seguir sense accés o amb un accés parcial a l'electricitat, en alguns casos fins als anys 70, és a dir, dècades més tard de l'inici de l'activitat hidroelèctrica a la zona. Les preses també van servir per garantir l'abastament d'aigua per al consum humà, però igual que l'electricitat, no va ser un servei que arribés al conjunt de les poblacions pirinenques d'una manera generalitzada fins dècades més tard. Cal afegir-hi que la regulació dels cabals per a usos agrícoles va ser una altra conseqüència de la creació de pantans, però de nou, en general, va beneficiar aigües avall, perquè allà on es van construir les preses, els embassaments van negar la major part de les terres de conreu. La decisió de prioritzar la conversió de terres de secà en terres de regadiu a la plana va comportar la pèrdua de les terres més fèrtils de la muntanya, situades als fons de les valls, que són les poques zones planes que hi ha a la muntanya sense necessitat d'abancalar el terreny. També cal dir que, tenint en compte l'orografia del que ara és el Parc Nacional, és a dir, torno de les quatre comarques que comentava al Parc Nacional i del seu entorn més immediat, l'explotació hidroelèctrica té unes singularitats que la diferencien de la que es produeix aigües avall. En primer lloc, s'hi van construir bastantes més preses que centrals. Cada central rep aigua de diverses preses i derivacions i també d'altres centrals. Per altra banda, en general, es van construir preses en estanys naturals ja existents, a molts dels quals, això sí, se'ls va eixamplar el fons perquè tinguessin més capacitat d'emmagatzematge, com per exemple l'estany de Sant Maurici, que demà, a la sortida, us en tornaran a parlar. Però a més de represar i recreixer estanys, en alguns casos també en van interconnectar amb canonades soterrades, com és el conjunt de circs de la Vall Fosca. Una altra peculiaritat és que, sobretot a la zona del Parc Nacional, són embassaments relativament petits si els comparem amb pantans com el d'Escales o el de Sant Antoni, no? Que són molt grans. I també que es troben en zones molt per sobre de les zones habitades. És a dir, que en aquests casos concrets, és cert que no es va fer fora ningú de casa seva perquè no hi havia ningú visquent a tanta altitud. Preses, pantans, centrals hidroelèctriques van ser repetidament visitades i inaugurades per Franco i activament promocionades al Nodo, segurament ho recordareu, almenys la gent que hagi vist el Nodo, encara que sigui de mode anecdòtic últimament, no? El cas és que per dues de les visites del dictador a les obres d'Ener, el director de l'empresa, Victoriano Muñoz Oms, va organitzar visites a la zona de l'actual Parc Nacional per la banda d'Aigües Tortes. Durant la segona visita, la comitiva va pujar en vehicles tot terreny des d'Aigües Tortes fins al Portarró d'Espot. Un mes després, el 21 d'octubre de 1955, el dictador mateix signava el decret de creació del Parque Nacional d'Aigües Tortes i Lago de Sant Maurici. La nova figura de protecció va comportar conflictes pels recursos naturals entre l'administració conservacionista i altres activitats econòmiques. L'abril de 1957 es publicava el reglament del parc, del qual teniu un extracte aquí, que entre altres coses establia les funcions que havia de complir la Junta, que havia de regir el parc. La normativa establia la prohibició de qualsevol activitat humana que alterés, desfigurés o deteriorés el parc. Tanmateix, el que ara entenem per alteració, desfiguració o deteriorament no és necessàriament el que s'entenia en aquell moment com a alteració, desfiguració o deteriorament, no? I això es pot veure en què estava prohibit, què no i de quina manera, no? Un exemple interessant és la caça. La caça estava prohibida, però amb excepcions. I l'excepció més clara eren les feristeles, les famoses alimanyes, no? La Llei d'Alimanyes del 53, que va durar durant 20 anys,
que deia que no només podien ser caçades, sinó que havien de ser caçades, no? Combatudes i destruïdes. Per què? Perquè eren considerades animals danyosos per al bestiar i per a la caça menor. Algunes d'aquestes feristeles eren animals que actualment es consideren vitals per als ecosistemes i en alguns casos estan protegits. Estem parlant de l'os, del llop, la guineu, el linx, el gatfer, la llúdriga, la fagina, l'àliga, el milà, el mussol, per dir-ne alguns. No? Pel que fa a la pesca, va estar permès al Parc Nacional fins a la reclassificació de 1988. També és veritat que la caça, en realitat, podríem dir que no té per què alterar molt el paisatge, però en canvi hi ha altres activitats que sí que canvien clarament o sí que afecten directament al paisatge. I una d'elles és l'explotació forestal. Una part important de la superfície del Parc Nacional d'aquell moment, que no arribava a les 10.000 hectàrees, però per poc, hi havia una part que era bosc comunal d'espot, que des del moment de la protecció no es va poder explotar la seva fusta mai més, diguem-ne. Però, en canvi, hi havia una altra gran extensió del parc, que eren més de 3.000 hectàrees, que pertanyien a una empresa que es deia Fopisa, que era una propietat de la família de Joan Ventosa i Calvell, que, a part de ser el nom d'un refugi, doncs aquest senyor havia estat cofundador de la Lliga Regionalista, havia estat ministre, és a dir, era un senyor de la burgesia barcelonina que tenia uns contactes i un poder que no era el mateix que el del pagès que estava, no? o el pastor que portava les ovelles. El cas és que quan es va aprovar el decret de creació del parc, ell tenia aprovat un pla d'aprofitament forestal i va mantenir la seva activitat fins als anys 70. I finalment la finca aquesta va ser comprada per ICONA, l'Institut Nacional per a la Conservació de la Naturalesa, per incorporar-la al parc i perquè no s'hi fes mai més ja explotació forestal. Una altra activitat econòmica que també afecta directament el paisatge és, òbviament, l'explotació hidroelèctrica, que no només genera un impacte visual, sinó que també afecta a la conca hidrològica, no? I fins i tot pot canviar molt la mida dels estanys naturals o crear un estany allà on no n'hi ha. No? Quan es va crear el Parc Nacional, al seu interior ja hi havia preses, estanys represats i també altres infraestructures relacionades amb aquesta activitat econòmica. Curiosament, el reglament no apareix. Aquí només us he posat un extracte, però en tot el reglament no apareix l'activitat hidroelèctrica esmentada en cap moment. I es va mantenir sense canvis, com fins llavors. La qüestió és que la presència d'aquestes infraestructures va portar a la Unió per a la Conservació de la Natura a excloure el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici de la categoria 2, que és la que pertany, o sigui, la que correspon als parcs nacionals, l'any 1963. I no hi ha tornat fins a aquest segle XXI. Ha estat molts anys fora d'aquesta categoria a nivell internacional, precisament perquè tenia aquests aprofitaments hidroelèctrics dins del Parc Nacional estricte. La normativa, com podeu veure, també parlava d'afavorir l'arribada de visitants, però a la dècada del 1950 això era més aviat una utopia, no? Tenint en compte la precària xarxa de comunicacions terrestre que encara estava en construcció i el poc abast social que tenia en aquell moment un fenomen com el turisme. Tanmateix, el gran problema d'aquest i d'altres parcs nacionals durant el franquisme era la manca crònica d'un pressupost apropiat que permetés a les diferents juntes dur a terme les seves tasques. En el cas d'aquest Parc Nacional, entre l'any 55 i l'any 67, només hi va haver un guarda per controlar les gairebé 10.000 hectàrees del parc. L'any 1968 se'n va contractar un altre, però durant anys només van ser ells dos, un per la banda d'espot i l'altre per la banda d'Aigüestortes. Llavors, amb aquest fantàstic control, suposo que no és estrany que la caça furtiva durés 3 dècades després, no? Durant 30 anys encara hi va haver caça furtiva, perquè tampoc no hi havia cap tipus, no hi havia un control real de tot l'espai. Als anys 60 va aparèixer un nou aprofitament dels recursos que ofereix la muntanya, l'esquí. Actualment, a les comarques dels dos Pallars, l'Alta Ribagorça i la Vall d'Aran, hi ha diverses pistes i 3 d'elles estan a tocar dels límits del parc. Baqueira Beret, que es va inaugurar l'any 1964 al nord-est, Espot Esquí, que va obrir l'any 68 a l'est, i Boí Taüll, que és de l'any 88, al sud-oest. L'any 1967, l'empresa Pirineos Espot S.A. fa públic un projecte de construcció d'una estació d'alta muntanya i una urbanització dins del terme municipal d'Espot. L'estació estaria ubicada fora del límit del parc, però la urbanització es construiria prop de l'estany de Sant Maurici i estaria formada per xalets com els que veieu a la diapositiva. Quan es va fer pública, la proposta d'urbanització va comptar amb defensors i detractors. Entre els primers destaquen els alcaldes de diversos municipis dels dos Pallars, que van enviar una carta al governador civil de Lleida, que era el president de la Junta del Parc, en la qual defensaven el projecte.
i alegaven que seria un revulsiu contra la pèrdua constant de població dels seus pobles, que vull dir, en aquesta part tenia raó, estaven patint una gran immigració, marxava moltíssima gent cap a les ciutats, i de fet també van denunciar el que consideraven notícies sensacionalistes contra el projecte. I és que la premsa s'havia fet ressò dels escrits que rebutjaven la proposta urbanitzadora, als quals cal sumar també les cartes dirigides al mateix governador civil de Lleida, que bàsicament eren pues, sobretot associacions excursionistes. També hi havia altres entitats, però la majoria van ser d'associacions excursionistes. Finalment, la Junta del Parc Nacional va votar en contra del projecte, emparant-se en el reglament del parc, que, com hem vist, prohibia qualsevol actuació que en malmetés les belleses naturals. I entenem que construir una urbanització de xalets de muntanya a la zona de l'estany de Sant Maurici no era el més adequat. Uns anys més tard, l'any 1976, ICONA, aquest Institut Nacional per a la Conservació de la Naturalesa, que era l'organisme successor de la Direcció General de Montes i, per tant, era l'encarregat de gestionar el Parc Nacional, va sotmetre a informació pública un projecte de reclassificació que contemplava l'ampliació dels límits del Parc Nacional perquè hi afegia el Mont Tardo i una part de l'Alt Àneu, de manera que la superfície final del parc arribava a 18.000, gairebé 19.000 hectàrees, és a dir, gairebé es duplicava. I, de fet, se li canviava el nom pel de Parc Nacional de Gostortes, Estany de Sant Maurici, Alt Àneu i Montar. Els diferents informes oficials i el que sortia públicament parlava d'ampliació, sense especificar que també es retallava una part important del parc original. I és que el projecte el que feia era excloure zones protegides de l'any 1955, com eren les finques de Fopisa, això d'aquí, i com era aquest quadradet d'aquí, que eren les terres que, bueno, on Pirineus es pot voler urbanitzar. En total, el que s'excloïa eren més de 4.000 hectàrees, és a dir, gairebé la meitat del parc original s'excloïa d'aquest nou parc que creixia cap al nord i que el que buscava era reduir al mínim la superfície del parc que era de protecció privada, perquè aquesta nova delimitació estava formada per gairebé un 21% de boscos de l'Estat, un 60% de boscos d'utilitat pública, un 17% de boscos comunals i només un 1,3% de boscos particulars. Durant el període d'informació pública i també fora de termini, el projecte sobretot va rebre molts escrits a favor i molts menys en contra. La cosa és que al final no es va fer res perquè l'any 77 hi va intervenir la Comissió Interministerial de Medi Ambient, que es va oposar a la retallada prevista i que recomanava a ICONA que seguís negociant per trobar una solució millor, perquè no estava d'acord amb aquestes finques que s'excloïen, que havien estat protegides fins a aquell moment. Finalment, com dic, no es va fer cap canvi, però posteriorment, des d'aquell moment fins avui dia, en diverses ocasions, que no m'allargo, però s'ha anat ampliant la superfície del Parc Nacional Estricte, que avui dia és d'una mica més de 14.000 hectàrees, i també s'hi ha afegit aquesta zona de protecció, que és de més de 26.000 hectàrees. Llavors, aquest és un espai natural que compta amb un nivell de protecció dels més elevats. No? Com el seu nom indica, és un parc nacional. És una figura de protecció que té gairebé 150 anys d'història i que va néixer als Estats Units sobre la base de dos pilars. Per una banda, la valoració estètica del sublim que ve de la tradició romàntica i, per una altra banda, la percepció que determinats llocs eren fragments de natura verge, eren mostres de l'obra intacta d'un déu creador. No? I com que eren indrets intocats, no s'hi havia d'intervenir de cap manera, ni tan sols permetre les activitats tradicionals. Però aquest objectiu de preservació, de preservar aquests espais naturals immaculats, anava acompanyat de l'objectiu de facilitar-hi l'accés de la població. En el cas concret d'Estats Units, la població blanca, perquè la indígena va ser expulsada d'aquests terrenys. Amb alguns matisos i excepcions, els parcs nacionals es van anar estenent amb aquesta mateixa filosofia arreu del món ja al segle XX. Com deia al principi de la ponència, si hi ha un paisatge que és percebut com a més natural, com a menys alterat que altres, és el paisatge de muntanya, que a més coincidia que era el típic paisatge on s'anava a buscar el sublim. No? Va marcar que durant dècades hi va haver una tendència molt clara de crear parcs nacionals en àrees muntanyoses i boscades. Només cal mirar els primers parcs nacionals espanyols. El de Doñana és com una anomalia entre cometes, perquè la resta són tots paisatges de muntanya, espectaculars, meravellosos, tots aquests adjectius que utilitzem. Tanmateix, trobo que és interessant comparar aquesta percepció de la muntanya com un paisatge meravellós, magnífic, etc., nascuda en realitat ja al segle XVIII i que va tenir un pes important en l'aparició i la propagació de l'alpinisme o excursionisme i també del turisme,
amb la percepció que tradicionalment ha tingut la població local. Fins ben entrat al segle XX, la gent que vivia a muntanya, tant al Pirineu com als Alps i altres serralades europees i d'arreu del món, explicaven llegendes, rondalles i mites que descrivien els paisatges de muntanya com a llocs maleïts. I, de fet, la toponímia guarda aquesta mostra. Més enllà de muntanya maleïda, es parla de muntanyes de bruixes o de la pedra del diable, o de... no, hi ha tota una sèrie de toponímia bastant compartida que diguem-ne que és com una mostra d'aquesta percepció. Relacionat amb la idea inicial dels parcs nacionals com a comtats en el sentit de pocs reductes de natura primigènia, hi ha un altre factor que actualment té molt de pes en les polítiques de conservació de la natura. I és el que alguns autors anomenen endangerment sensibility, que es podria explicar com un conjunt de coneixements, valors, afectes i interessos que es caracteritzen per la percepció que determinades zones o zones, ecosistemes, espècies, llengües, cultures, estan en perill de desaparició, de destrucció o d'extinció, i també per una decidida capacitat de resposta a aquesta situació. Amb això ja acabo. Al llarg d'aquesta ponència han anat apareixent diferents actors socials i diferents aprofitaments que en un moment o altre han entrat en pugna. Tanmateix, la diversitat d'actors i d'aprofitaments no són un problema en si mateixos. El conflicte arriba quan no tots els actors tenen un potencial o un poder polític igual i quan sobre un mateix recurs natural hi ha dues o més opcions que no són compatibles, és a dir, que són mútuament excloents. Les comarques on es troba ubicat el Parc Nacional han patit un fort despoblament que es va iniciar a la segona meitat del segle XIX però que es va agreujar a les dècades centrals del segle XX. En aquest context, la creació d'un parc nacional decidit des de les altes esferes polítiques en un exemple de presa de decisions totalment centralitzat i, a més, en una conjuntura política que no permetia els desacords públics no va ser especialment ben rebuda per la població local perquè implicava una limitació de l'ús dels recursos naturals. És a dir, podem dir, no, que aquestes mateixes comunitats que han mantingut i conservat aquests espais durant segles ara no hi tenen permís per fer el que fins aleshores havien fet. I tampoc quedava gens clar si tindrien alguna mena de compensació. Diguem que van passar anys abans que no hi hagués una cua de turistes esperant per entrar al Parc Nacional, no? Que era, a nivell espanyol, el turisme era com la contrapartida principal a la pèrdua de capacitat d'actuació sobre els recursos naturals, no? Això explica el suport dels alcaldes davant de propostes econòmiques com l'urbanització a l'Estany de Sant Maurici o la seva oposició a les diferents ampliacions de la superfície del Parc Nacional. Tot plegat es va percebre durant temps com una imposició forana a la qual cal sumar-hi la poca participació de la població local en la gestió d'aquest nou espai protegit durant les primeres dècades d'història del parc. Actualment, l'aprofitament que té més força és la conservació, que compta amb un ampli suport en el conjunt de la societat occidental. Pel tipus de figura de protecció aplicada, la de parc nacional, aquest ús és incompatible amb usos tradicionals com l'explotació forestal i la caça, amb un ús ja centenari com l'explotació hidroelèctrica i amb un ús més recent com la pràctica de l'esquí. Uns aprofitaments que tanmateix trobem fora dels límits del parc. En alguns casos estricte, perquè a la zona perifèrica de protecció hi són. En canvi, sí que hi ha compatibilitat amb altres recursos, com ara la ramaderia extensiva, la recerca científica, que no l'he esmentat, però que també és molt present en aquesta àrea protegida, òbviament, però sobretot és, o ho sembla, compatible amb el turisme, que és l'aprofitament que té més pes ara mateix, si prenem com a exemple la dada dels més de 560.000 visitants que va tenir el parc l'any 2019. Sens dubte, la hiperfreqüentació d'alguns espais del parc, els de més fàcil accés, poden posar en perill l'objectiu de conservació. La superposició i el canvi d'usos que s'han produït durant aquest darrer segle i escaig mostren que el que entenem per natura és un constructe social variable que en determinats moments històrics és percebut per alguns agents socials com un recurs, una font de matèria prima o d'energia, mentre que en d'altres és vist com quelcom que cal protegir, admirar i llegar a les generacions futures. I ja està. Moltes gràcies.